Maria, què dius? A veure, com tenim la moguda d'Operació Paqui? Perquè després de tot el tema del corona i tot això, és a dir, l'hem de liar gordíssima, gordíssima. Buah, jo estic liadíssima. De veritat que no puc, eh? No puc, és que vaig super a tope. Però espera't, que conec un que segur que et pot fer un cop de mà. Un concurs de talents musicals entre la gent de la tele i la gent de la Paqui? Però a veure, amb això ho petarem fijo. Sí, a veure, jo ho deixaria obert a tots els municipis. Sí, sí, el Baix Montseny també. Dóna'm un segon, val? A partir de quina edat la gent es pot presentar per participar? Lluís, però sí, és molt fàcil. La cosa és demostrar que hi ha molt jove amb talent a Cardedeu. Sí, només han de tindre entre 13 i 20 anys. I es poden presentar tant individualment com en grup. Núria, tu que saps molt del tema, com fem tot això de les gales si no podem sortir de casa? És que no us entereu de res, eh? El concurs té dues fases. En una primera rebem tots els covers per vídeo que s'emetran a les gales confinades. Llavors, aquestes gales seran cada setmana i entre el jurat i el públic anirem seleccionant participants fins que només quedin els 10 concursants que passaran a la segona fase. Pau, ens hem de posar ja les piles. Clar, és superfàcil presentar-se. Simplement has de gravar un vídeo. Entre 1 i 3 minuts, gravant una cover o una cançó original i enviar-lo a la paquicardedeu@gmail.com. També en el vídeo t'has de presentar. Has de dir qui ets, d'on vens, per què has escollit aquesta cançó... Clar, també s'han d'afanyar molt, perquè és que les inscripcions s'acaben el 24 de juny i les gales confinades comencen el 29. Gerai, després què? Com que després què? Doncs després ve l'espectacle, el show, el glitter flotant a l'ambient, les càmeres, les llums, els micròfons... Clar, tot el plató de tele Cardedeu. Els 10 participants que passen a la segona fase faran cada setmana concerts en directe. I entre públic i jurat aniran escollint qui passa al següent programa, fins que només quedi un. Ari, sí. Tu saps alguna cosa dels premis? Està tot controlat. A més, fliparàs, perquè les finalistes podran gravar un tema conjunt en un estudi de gravació i la guanyadora feia el seu concert al Polvorí durant la festa major de l'any que ve. O sigui que no sé a què esperen per començar a enviar-nos vídeos.